Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Rogue Company. Val a dir que Rogue Company és un joc creat per Hi-Rez Studios, vale? Són aquesta gent que ha creat el Paladins, el Smite, entre d'altres. I la veritat és que jo crec que entre tots li hem donat molt poca importància a aquest estudi i us explicaré per què. Són jocs que normalment acostumen a sortir amb crossplay, vale, que es presenta a totes les plataformes, i a més el port de la Switch és molt, molt, molt decent. Ho hem vist amb l'Smite, ho hem vist amb el Paladins, i ara ho veurem també amb el Rogue Company. Normalment, o quasi sempre, el Paladins, segur, l'Smite diria que també surten a 60 FPS a més. Per tant, és un estudi que li ha trobat a saber el que a la Switch, i la veritat és que ens porta tot el contingut sense cap forma de... sense cap retallada, i a més amb crossplay i en aquest cas Day One, lo qual és bestial. Què trobem aquí? Què és Rogue Company? És molt senzill. Després del Titan, que és el Counter-Strike, sembla ser que el mercat ara, després de passar pels Battle Royals, doncs està tirant una mica com el Valorant, no? A fer aquests nous CSGOs, que són jocs que porten ja molts anys en el mercat, i Rogue Company és una mica similar. Menú, fàcil, intuïtiu, com podeu veure, missions diàries, no? Contractes diaris, juga 4 partides, juga 7 partides, guanya 5 partides i et van donar monedes. El joc, si no ho heu comentat, és free to play, tot i que ara mateix està en alfa, i si vols jugar a l'alfa has de pagar, em sembla que són 15 €, la qual és una borrada. Nosaltres hem aconseguit una key, juntament amb el Marc Zal i altres de la comunitat, per poder portar-vos a aquest directe o a aquestes primeres impressions en el canal. Com podeu veure baix a la dreta, no és ni la versió 1, és la versió 0.47. Per tant, pot ser que en qualsevol moment de la partida el joc caigui o mori. Però bueno, jo crec que per veure una mica què és i què serà Rogue Company, aquest vídeo us serà genial. Primer de tot, com us deia, menú intuitiu. Varis estils de jocs. Aquí tenim per poder canviar els modes de jocs. Ara, actualment, si no recordo malament, n'hi han 3. Hi ha Demolición, que és mode pràctic. Vale, n'hi ha 2, veig, no? Sí, 2, exacte. Hi ha Practicar Demolició. Demolició, que seria pues, jugar ja amb gent, imagino, i Assalto. Assalto és lo típic. Dos grups de 4, diverses vides, qui acabi les vides de l'altre guanya, va ressuscitant. I Demolició són com rondes del CSGO, has de posar una bomba o per temps. Que peta la bomba, guanya l'equip que ha col·locat la bomba. Que s'acaba el temps i no es pot col·locar la bomba, pues guanya l'equip que defensa. Fàcil, intuïtiu, hi ha més de 7, hi ha 7 mapes ara mateix, i hi ha llavors també els mercenaris. Cada mercenari ara mateix hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Perdoneu, que estic de vacances. Sí, 13, perdoneu. Ara mateix hi ha 13 mercenaris, que són els personatges que et pots aconseguir, i cada mercenari té, com podeu veure de l'esquerra de la imatge, té com un estil de joc diferent. Per exemple, l'Anvil, que és dels únics que he jugat, és com defensor. Després hi ha altres que són assalt, hi ha altres que són suport. No sé si aquí pots veure exactament... Mira, aquí tenim l'arsenal de combat, es pot personalitzar el teu personatge. Recordo que és un free to play i mitjançant diners tant del joc com diners reals segurament us pugueu canviar els colors a les armes, entre d'altres, i evidentment comprar altres personatges. Crec que hi ha un, dos, tres, quatre, cinc personatges gratuïts, que seria l'Anvil, el Dallas, el Dima, la Ronin i en Saint. I la resta s'han doncs, de pagar a part. Com podeu veure, les missions diàries cada dia t'aporten monedes, i a la botiga, exacte, aquí a la botiga pots comprar, com podeu veure, doncs, amb euros, vamos, amb diner real, diners del joc, que és d'on es financen aquest tipus de joc, i després imagino que dos pugueu venir aquí i per 10.000 punts, que només en tinc 500, pots comprar-te personatge, o per 500 diners de veritat, que no sé quan és el canvi, la veritat, ho hem vist aquí. Pues mira, per 5 euros el personatge, més o menys. No sé si els personatges varien. Mira, aquest val una mica més barat. Aquest sí, entre 400 i 500, però que estic veient una mica així per sobre. Què més? Com hem pogut veure, entenc que cada personatge es pot modificar, ¿vale? És a dir, tu tens aquí l'escopeta, tot el que tens, U2 puc evolucionar, categoria 1. Ah, mira, aquí està la base, categoria 1, categoria 2. És a dir, cada arma, diguéssim, tu la pots modificar per entrar completament de zero a la pantalla. Llavors, jo crec que el que us estic explicant ara és una mica liat, però si entrem al joc ho veurem, ¿vale? Intentarem jugar en mode assalt, esperem que el joc no peti. Una altra cosa que no us he comentat, és molt divertit el tema això és brutal, és com el Rocket League.
amics online del Rock Company, amics de Nintendo i amics d'altres plataformes. És a dir, és brutal. Aquí tindràs tota la gent coneguda que tu vulguis agregar per Rock Company. Segurament hauràs de donar el teu nom, imagino que el meu nom és NTEC Miró, i si hi ha algú que està jugant al PC jo el podré agregar. Coses molt interessants i que crec que fa aquest joc un punt per sobre en altres plataformes, sobretot sobre taula, i és que té giroscopi. Ja sabem que Nintendo aposta molt per aquest tipus de sistema, que és poder moure el mando per poder apuntar bé a l'adversari rival, no? I la veritat és que això és un punt que està molt bé. I a més els third party en general i acostumen a recolzar bastant bastant aquest sistema. Vale, com us deia, aquí són els personatges gratuïts. Si tingués desbloquejats la resta els podria seleccionar, però ara mateix, com podem veure, estic amb aquests 4 companys i el primer ja m'ha escollit un defensor. Llavors, agafarem el Sign. És la primera vegada que l'agafo. És suport. Vale, veig que el que pot fer, entre cometes, el suport és reanimar, imagino, més ràpid els enemics quan estan a terra. Vale? Aquí pots veure el teu arsenal, més o menys el que fa. Fa gràcia perquè el joc està en castellà, però hi ha algunes coses que estan en anglès, imagino que són coses de la beta, ja ho reportarem. I llavors, bueno, doncs, ara quan entrem podrem veure-la com, igual que el counter, entres a la partida amb uns diners del joc, evidentment, que tothom comença amb els mateixos diners, i depèn si guanyes o perds aconsegueixes més o menys diners. Has de comprar a nivell que van avançant les partides i millorar-te el teu equip i millorar-te les armes o la munició. Cada vegada que entres al joc hi ha aquesta presentació del teu equip. El que és bastant graciós i trobo que està corredet. Una cosa que trobo a faltar i és que no em diu el meu equip amb què juga. És a dir, no sé si aquest noi d'aquí està a PC, no sé si aquest noi d'aquí està a Switch, no sé si aquest noi d'aquí està a Xbox. Com us deia, giroscopi, amb una vall, esquerra, dreta. Això és brutal, per què? Perquè és que et deixa apuntar de forma correcta. Vale, comencem amb 8.000 de diners, així que comprarem una arma, vale? Agafaré un rifle d'assalto, okay, okay. I comencem. Sempre comences des d'un avió i vas a la teva zona. En aquest cas estem fent mode assalto, per tant, com podeu veure a dalt, a sota de les nostres cares, són 12 vides, vale? I aquí veureu una mica com funciona el joc. Aviso, sóc dolent, vale? Acabo de començar. Després, una altra cosa important, com podeu veure aquí, al costat de la meva arma, apretant la L i R, jo tinc una habilitat que no sé quina és perquè no me l'he llegit, però em sembla que deu ser per curar algú. Vale, he mort ja, m'acaben de destruir, però tot i així he fet damage. El joc permet fer captura, però no permet fer vídeo, almenys de moment. I després, si apretes el menys, tens una mica... Ah, mira, tens un mapa que no ho havia ni vist i la puntuació, vale? Estil de tots els jocs. Doncs va, a veure si ens en sortim. El joc es pot córrer, diguéssim, a genollar-se, no, sinó... Baixar una mica... Ah, mira, aquí hauria pogut tirar la meva definitiva, que és per curar. Exacte, tires com un dron, que és per reanimar, no? Entenc. Vale, va, a veure si podem fer alguna cosa de ser. Tens un metal de terra que a l'igual. Un cop a l'illa. Estic carregant. No he carregat. Vale, ens escapem bé. Tinc un tu per aquí. Bé, matem. 3-9, ens estan fotent una pallissa que flipes, eh? Tot i que ara hem remuntat una mica. Vale, tirem aquí la meva especial i anem cap aquí a l'esquerra. A veure què tal. Estic en una zona molt fosca, m'acaben de donar 500 per reanimar. Ah! Potser hauria d'haver esperat a reanimar-me. Vale, llavors quan et maten, com pots veure, pots intentar amagar-te perquè et curin, vale? Perquè t'aixequin un altre cop i no perdis la vida. Vida final, 0-9. Vale, l'hem de curar amb aquest, si no estem al pou. És a dir, perdíem igual. Vale, va per rondes, com podeu veure, crec que és el millor de 3 rondes, també ho posa dalt, i ens acaben de guanyar la primera ronda. Vale, tenim més diners i podem comprar més coses. Per exemple, es pot comprar armes corbes a cos i avantatges, no? Com seria, per exemple, cada personatge té les seves avantatges, em sembla. Consigue 25 de armadura adicional, és la que utilitzaré, que imagino que anirà bé. Això és igual que el counter, no? Les rondes que no has de comprar res per intentar fer-ho bé i tal. Hi ha xat de veu, tot i que el tinc desconnectat, el qual que si tens uns auriculars amb...
que funcionin amb un sol jack, podries parlar amb tota la gent sense cap tipus de necessitat de Discord, ni aplicació de Nintendo, ni res. Vale, anirem per aquí a la dreta. No sé si ho he explicat, però hi ha rodeta i sal. I acotar i apuntar. Vale, a veure què tal. Segur que hi ha algú per aquí. A veure, anem a veure. He entrat fatal. Sí, a lo comando, així, així. Saco, saltem i cap dintre. No sé on són, eh? No tots cap a la dreta. Pues anirem a buscar-los per darrere, a veure si tenim sort. Sento passes per al meu company. No fotis, tio. Ha mort. Vale, es nota que no em conec el mapa. Imagino que ells tampoc, perquè al final el joc fa 4 o 5 dies que ha sortit. Però bueno, tampoc sé els nivells que tenen. Així que a poc i paciència, vale? Hi ha un tio que l'estan aixecant, com podeu veure. Crec que hi ha un dels personatges que la seva passiva és aquesta. Vale, m'acaben de tirar una granada. Vale, veus, m'està aixecant? Perfecte, m'ha aixecat bé. Vale, la clau d'aquí és mirar el mapa i saber per on poden venir. Cap por, eh? Vale, mira, m'estic curant, el qual és guai. No, puto, pensava que havia marxat. Vale, sóc malo, eh? Ho podeu veure, que sóc malíssim. Vale, però al final el joc és una mica això. Portem 13 o 11 minuts de vídeo. En aquest cas, veig que no només has de matar, sinó que hi ha un objectiu que és atacar-lo o defensar-lo. Això no m'havia ni fixat. A veure si podem anar a buscar l'objectiu. Veig gent una part darrere. Mare de Déu, estan destrossant. Sóc l'únic que està viu. Per aquí no és, no? Vale. Vale, anem al tanto amb els forats oberts. Veig que hagués pogut nedar. Podria haver alguna escala per pujar i no morir-te? Sí, sí, m'estic morint. No? Sóc boníssim. No es pot bussejar, no? Ja que estem. Vale, jo crec que ens han guanyat la ronda o estan a punt. Vale. 45 seconds remaining. No entenc per què no surto, de veritat. Move here. Ara, no, tampoc. M'hauran desqualificat per tirar-me a l'aigua? O és que com que ja no queden vides... Ah, deu ser això, com que ja no queden vides no puc sortir. El primer que matin, imagino que ja... Segurament deu ser això. De fet tenim un AFK, eh? Per això perdem. No han matat a ningú encara? A veure com el veu. Clar, què li podria dir, no? Pues a la dreta, a l'esquerra, vale. Per això no sortia, perquè havien matat a un. Llavors, com que hi ha bomba, entenc que deuen haver de parar la bomba, imagino, per guanyar la ronda i matar-los a tots. És a dir, encara hi hauria més. Clar, deu ser això. Ara, quan matin els altres dos, aquest que està parat i aquest, o acabi el temps, haurà acabat la ronda. Sí, exacte. Vale, m'han donat 8.000, així que tornarem a comprar. No sé, espero que us estigui molant el joc. La veritat és que el joc té bastanta bona pinta, eh? Jo crec que jugar-lo amb gent i tal pot ser molt divertit. Mira, te vuelves inmune que te revelen los enemigos. També està bé, depèn del teu rival. Si tens rivals tàctics d'aquests que poden saber la teva zona, doncs està molt bé que puguis agafar... Mira, això. Causar daño a un enemigo con un arma de fuego revelará a tu equipo. Per fer això. Perquè així el meu equip podrà saber on estan els contrincants. Vale, un efecte veig que es deu poder comprar és això del fum. Imagino que, com podeu veure, jo no tinc fum. No sé si es pot mirar endarrere, veig que no. I això es deu poder comprar, rotllo de curació. Recordo que és un free-to-play i la seva forma de finançar-se o de guanyar diners és amb coses artístiques, amb coses d'estils visuals, no? Vale, de moment no hi ha ningú que hagi disparat. He vist un tio per allà a la dreta, crec. Aquí. Vale, terra. Bé, a terra, matem el primer. Mata líder. I m'he menjat una bomba, tio. Hosti, tu, de cara, l'he abraçat. Doncs com podeu veure, no té gens de mala pinta. El joc es mou perfecte. Segurament a les altres plataformes es veurà millor, segur. Però jo crec que és un joc que es pot jugar perfectíssimament a Nintendo Switch. No ho he provat de forma portàtil. Em sembla que el lag també va bastant bé per ser beta. No me recordo mai de comprar bombes i aquí és un moment clar per comprar-la. Ah, després no sé si ho heu vist també, aquí un tio, eh? Que malo, no l'havia vist, tu. Estava centrat amb l'altre.
Les armes que cauen tu les pots recollir, vale? Durant un temps, no sé quan duran, però si hi ha algú que compra i tu pots anar lo típic, no? Que es fa això del rest, del Counter-Strike, que és no comprar, intentar matar i quedar-te amb la seva arma i així no gastar i a la pròxima comprar més, no? Doncs res, portem 15 minuts al vídeo, no sé si em queda algú més d'explicar-vos, el joc està en beta, encara no hi ha data del llançament free to play per tothom. Recordo que el joc està, si no recordo malament, per 15 euros i amb alguna... i et porta monedes del joc i em sembla que algun skin d'algun personatge o alguna cosa així, algunes millores. Espero que us hagi agradat, si us ha molat farem un directe amb varis a veure si tenim el joc i podríem fer fins i tot algun dia de jugar de la comunitat. Acabarem la ronda, a veure si puc matar algú i fer alguna cosa decent. Mira, tirarem això que no ho tiro mai. Upa. Hosti, quanta gent hi ha aquí, hi ha molts enemics, tot l'equip rival aquí. Mare de Déu. Em pensava que hagués pogut matar algú, no he matat a ningú, no? Tornem a ser 3? És una llàstima. Veig que si sou 3 ningú es reconnecta. Què és dolent? Vale, bé, bé. Vale, és molt important, és molt la clau, conèixer una mica el... bueno, com a tots els jocs d'aquest estil, no? Conèixer el mapa i saber on has d'anar. Vale, crec que era el millor de... era 3 rondes, així que... hem perdut. També és veritat que no he vist ni jo, personalment, si... sí, és a dir, jo em sembla que tens el teu personatge i vas pujant nivells, no sé què t'otorguen els nivells, jo imagino que et donaran complements visuals quan s'acaba la partida exacta, més 76 de reputació, que aquesta, si no recordo malament, és la moneda del joc, i experiència del jugador, que sóc nivell 3 i mig. Resum de la partida, doncs he fet una reanimació, 2 eliminacions i 3 i 2 derribos, he quedat primer, imagino que del meu equip, tercer, imagino, i aquesta seria la puntuació, no? És tot el pitjor, com podeu veure. Sóc malíssim. Es podria tornar a jugar, però m'interessa veure si trobo el tema del nivell. Veig que no, hi ha la configuració, hi ha bastantes coses a tocar, com sensibilitats, pel que veig brillo, volum, controls, mirilles, no sé, són coses que m'hauria d'acabar de mirar. I el que tampoc acabo de... el que tampoc sé és si es podrà vetar l'accés a jugadors de PC. Al final, jugar amb giroscopi i tal està força bé. I jugar amb gent de Play o Xbox mola molt, però jugar amb gent de PC jo crec que hi haurà coses més xungues. Veig que pròximament hi haurà la identitat del jugador, que això segurament serà la típica targeta de jugador. Imagino que el Cell Beta no ho hauran posat. I aquí tens doncs, el temps jugat, que he jugat res, 38 minuts, per això és tot que em duren. Ah, mira, et diu també el temps jugat amb tots els personatges, quant dany he fet i amb qui. Disparos a la cabeza nou, derribos, víctimes... jo crec que per ser una beta, és a dir, si això és la beta, a mi el joc em sembla bastant decent. Aquí t'expliquen les novetats, no? Que el joc, com ja us dic, és completament nou. I el que veig que per accedir al chat pulsatal no funciona. Suposo que encara és una cosa que deuen tenir parada. De fet, ahir vam intentar jugar i la cua va caure i no vaig poder entrar. Els contractes, veig que cada 5 hores o 6 hores deus tenir un contracte nou disponible, per tant tu vas fent els teus diaris per aconseguir màximes monedes i vas jugant. També, com us deia, aquí deus poder agregar els teus amics, que no sé exactament... ah, mira, tinc una invitació d'amistat. La tinc o no la tinc? Sí? Ah, i aquí et queden també amb els jugadors recientment, el qual està guai. Ah, i no sé si us he fixat, perdoneu, que sortia el micro, veieu? És a dir, si tu vas amb micro, veus aquest, entenc que deu ser el micro, a veure? Podria acceptar, invitar-la al grup o rechazar o refugir la sol·licitud. Amics de Nintendo Switch no tinc ningú que estigui jugant, amics del Rock com que no en tinc tampoc. El que no sé és quin és el meu nom. El meu nom deu ser NTH Miró. Normalment això té números, però no ho acabo de trobar. Perfil potser? No, o potser sí, que amb NTH Miró em trobarien. Bé, dit això, m'agradaria fer alguna partida amb vosaltres, m'agradaria poder... a veure, aquí també podria agregar la gent exacta. Res, dit això, espero que us hagi agradat, espero que quan surti el joc li donem entre tots... ah, què és això? Ah, mira, l'està donant molestar. Això es pot canviar? Veig que encara no. I clar, hi ha coses que han d'anar tocant, eh? Doncs com us deia, espero que us hagi molat el joc, que us el descarregueu per Switch i que li hem de donar una mica de bombo entre tots a Hi-Rez Studios, perquè de veritat que tant el Paladins com l'Smite, com l'altre Battle Royale, que no sé ni com es diu, el Battle Reborn, no en tinc ni idea,
No sóc massa fan d'aquest tipus de jocs, però són jocs que a Switch funcionen superbé i la comunitat en general li han donat molta poca importància i jo crec que estudis com aquests, com a mínim, hauríem d'acatar el joc. Així que res, espero que us hagi agradat, seguiu-nos per les xarxes socials, com sempre, intentem portar-vos totes les novetats a la web de nintendohype.cat, seguiu-nos a Twitter i ens veiem per Telegram. Adeu!